26 entitats i partits polítics han fet aquest 11 d'embre de al matí la seva ofrena floral al monument a Rafel Casanova de la plaça Catalunya. Han estat els castellers de l'Almeresma els primers a fer-ho, tot aixecant un pilar. L'Assemblea Nacional Catalana ha recordat l'anacció de Catalunya a Castella fa 300 anys i ha reivindicat la bandera negra en contraposició a la blanca, símbol de la rendició. També ha afirmat que el dret a vot és un fet normal en qualsevol país normal. El dret a vot és un fet normal en qualsevol país normal. I és per això que la consulta del 9 de novembre exercirem democràticament, perquè ens empara la legitimitat i la legalitat d'acord amb les lleis aprovades pel nostre Parlament. Des de la voluntat del nostre poble no acatarem cap sentència de cap tribunal polític. Volem votar amb convicció guanyadora. Una delegació del Pacte pel Dret a Decidir ha citat les entitats calallenques que s'hi han adherit i ha animat les que no s'hi han afegit a fer-ho. També assignar signar els compromisos ciutadans. Partits polítics i entitats de la nostra ciutat, des de la voluntat d'entesa de la societat civil calallenca, de la qual formem part, ens hem reunit per mostrar el nostre suport unitari a la celebració de la consulta per decidir el futur polític, econòmic i social de Catalunya i voler fer extensiu aquest suport ferm i decidit al conjunt de les entitats culturals, esportives, socials, educatives, cíviques, econòmiques i juvenils de la nostra ciutat, així com a tots aquells col·lectius ciutadans que siguin favorables a l'exercici del dret a decidir més enllà de la seva posició final. L'alcaldessa de la Calella, Montserrat Candini, ha manifestat que els catalans són hereus de molta gent que ha lluitat per mantenir l'anel com a nació també ha citat un poema de Narcís Comadira i ha afirmat que no existeix llibertat ni democràcia sense el dret de votar. L'alcaldesa ha indicat que acatarà el president Mas i les lleis del Parlament de Catalunya. Sempre recordo aquell poema del Narcís Comadira que diu: "Hem cridat llibertat, llibertat i justícia fins a no poder més. Certament Narcís Comadira. Hem cridat llibertat i justícia durant molts i molts anys." i hem fet molt per aquesta democràcia, tots els catalans i molta gent de diversa posició ideològica. Però tant és així que en el segle XXI només s'agafen les confiances polítiques, les confiances reals, socials, de la ciutadania a partir d'un element tan senzill però tan noble com és el votar. En nom de Convergència i Unió, Pere Puig s'ha indicat que s'ha emprèn la darrera etapa cap a l'estat propi i s'ha mostrat convençut que es votarà el 9-N, alhora que ha lluat el president Artur Mas per aconseguir aglutinar les forces polítiques pel dret a decidir. També ha remarcat que des d'aquest 11 de setembre cal deixar de banda els partidismes. Perquè això és el que volem, poder votar, poder exercir el dret a decidir el nostre futur com a poble i no en tinguem cap dubte, ho farem el 9 de novembre amb el lideratge del president Mas, l'home que ha fet possible el que tan sols era un somni, aglutinar les forces polítiques favorables al dret a decidir, Catalunya dirà sí a ser un estat i sí a ser un estat independent. El primer secretari del PSC, Joan Torrent, denunciava la situació socialment injusta conseqüència de les polítiques per afrontar la crisi, una crisi que afecta els més febles. Torrent recordava que no hi ha cap solució viable que no passi pel diàleg com a condició prèvia a la consulta de tota la ciutadania. També defensa una reforma federal de la Constitució espanyola. Reiterem el nostre convenciment que no hi ha cap solució viable a la greu crisi institucional que travessem que no passi pel diàleg, la negociació i el pacte com a condicions indispensables i prèvies a la consulta a tota la ciutadania. Els socialistes afirmem que el necessari reconeixement del caràcter nacional de Catalunya, imprescindible ciment de la nostra cohesió com a país, s'ha de fermar mitjançant una reforma federal de la Constitució espanyola. Des de l'Esquerra Republicana de Catalunya, la seva portaveu, Cristina Gómez, ha recordat que consultar la gent no és cap delicte i que no s'ha de tenir cap excusa per no votar el 9-N. També que s'ha de defensar la dignitat i la força de la gent que fa imparable el camí. L Esquerra Republicana defensa un país lliure de corrupció i injustícia i sortirà al carrer, diu, totes les vegades que calgui. La força de la gent fa imparable el camí cap al 9 de novembre. Ara és l'hora de dir prou a una situació de submissió, a unes decisions que es prenen a 650 quilòmetres i d'esquenes a nosaltres, deixant-nos sense capacitat per decidir sobre les nostres infraestructures bàsiques, com són l'aeroport del Prat, el port de Barcelona o l'eix Mediterrani. Ara és l'hora de somiar i fer realitat el nou país, lliure d'injustícies, lliure de corrupció, amb uns hospitals i unes escoles públiques que ofereixin uns serveis dignes, i en els nostres avis tinguin les prestacions necessàries que s'han guanyat i suat al llarg de la seva vida. La CUP ha fet una crida al govern de la Generalitat a desobeir l'Estat i al poble a continuar sent el protagonista del procés, indicant que potser sense desobediència no hi haurà independència. El portaveu de per Calella, Josep Barri, ha indicat que ara és l'hora de la gent i de la democràcia. També ha dit que aquest 11 de setembre marca un punt d'inflexió que porta al 9-N i que ciutat i país han d'anar junts. Finalment, Regrupament diu que ara és el moment de les mans esteses. Aquest partit vol diversitat i cohesió social en benefici de tots i ha parlat d'un govern integrador per construir un país millor. L'acte institucional de la plaça Catalunya va acabar amb la interpretació del cant dels Segadors amb el Centre Musical de Can Salom i els Grellers i Grelleres de Calella.